Aviam, Tomàs. Jo tinc por. Sí, sí, perquè sempre penso... Ai, per on s'ha tirat la creu, no? Per si un dia em toca tu rebre. Jo sóc home del temps i em posen aquí amb unes... No, no, escolta, però és que avui ha passat una cosa. Dissabte encetem la tardor, una tardor que pinta càlida i que, segons avui en roda de premsa de Protecció Civil i de Metrocat, apunten que hi ha un risc de temporals de pluja violents. I fins i tot diuen que no són descartables, compte, i per això, Tomàs, avui necessitem que ens ho expliquis, que no són descartables inundacions com les de Grècia. Com les de Grècia, no com les de Líbia, perquè a vegades confonem les dues coses. No, com les de Grècia, però déu-n'hi-do, les de Grècia. Com les de Grècia, nosaltres hem tingut aquí pluges de 400 litres, i això ho tenim en el passat, vull dir que sí, a Catalunya passa sovint que tenim pluges de 400 litres o 400, gairebé 500. A Porrera van fer gairebé 500 litres per metre quadrat, o les de l'Espluga de Francolí, també. I tenim situacions d'aquestes en què els rius baixen de cop i s'ho enduen tot per davant. Per tant, això ens passa i és la nostra forma, a vegades, d'encara la tardor. Ara, allò que et deia l'altre dia, em preguntaves, allò de Líbia ens pot passar aquí? En principi, no, perquè allà va ser una mena de cicló tropical. Per tant, a vegades espantem una mica, jo ho sé, i algú s'enfada amb nosaltres perquè espantem, no? Però recordem que a Catalunya no sap ploure, és que és històric, no és una gran novetat. Però venim de la sequera, o sigui, és que ens esverem una mica més perquè hem passat tot un estiu. Estem en sequera. Ah, estem en sequera. Estem encara. Ahir ensenyàvem, abans d'ahir, no? Sí, ahir. Ahir ensenyàvem justament que els embassaments, de fet, a tota aquesta pluja dels últims dies no se n'han assabentat pràcticament. Però compte amb això altre que s'ha explicat avui. És que el govern ha dit també que un de cada 10 catalans viu en una zona inundable i, per tant, en risc en temps d'un temporal, Dani. Exacte. Són 705.000 els catalans que viuen en zones inundables i 110.000 els que viuen en zones de molt alt risc d'inundació en cas de temporals. Això que vol dir que estan a prop de rius o rieres, que si ve un temporal poden créixer i que ocuparien zones urbanes, zones on hi viu gent que quedarien sota l'aigua. I a més han explicat Protecció Civil que és un fenomen que pot passar molt ràpid, que un riu sec pot passar a ocupar una zona urbana en només 2 hores. Per tant, és difícil preparar-se i per això calen mesures d'autoprotecció. Estar preparats davant d'aquesta possibilitat. I com s'ha d'estar preparat? Doncs primer, el més important és saber si vivim en una d'aquestes zones. I per això Protecció Civil ha posat a disposició de la població un mapa, aquí a sota teniu el link, en el qual es poden consultar aquestes zones inundables. Nosaltres us ensenyarem algunes d'aquestes zones. La de més extensió de Catalunya és el Delta de l'Ebre, en diferents episodis, diferents possibilitats de crescudes. Podria quedar sota l'aigua, seria la de més extensió, però on hi viu més gent és a l'àrea de Barcelona, a les ribes del riu Llobregat i Besòs. Aquí és l'àrea on viu més gent en zones potencialment inundables, segons els càlculs que fa Protecció Civil al Metrocat. Gràcies, Dani. Protecció Civil fa aquesta crida a l'autoprotecció. El primer que hem de fer és buscar aquesta informació i després anar a mirar una mica més. Jo crec que és una idea bastant nova. Com ens hem d'autoprotegir? Tenim molta edat. Les riuades de 62 van matar moltíssima gent. 600 persones. I això ningú diu que no pot tornar a passar. No és que no pot tornar a passar. Pot tornar a passar. Pot tornar a passar. I el problema que tenim moltes vegades és que tenim una tendència molt ràpida a oblidar Badalona. Tu que ets de Badalona, també. Abans els carrers baixaven de banda a banda i tothom teníem com unes fustes perquè no ens entrés l'aigua a casa. Això és així. Sí, però això quin any? Això de quan estàs parlant? No és tan antic, jo soc gran, però tampoc tant, eh? Bueno, encara estan, algunes cases, encara ho tenen. I els cotxes de la Riera, a l'Ella... És veritat que ara les clavegueres, tot això s'ha arreglat i tot això s'ha organitzat, però en un moment donat que la cosa es passés de mare o que alguna cosa es trenqués de les coses que estan preparades per fer, per evitar-ho, la cosa podria tornar amunt. Per tant, i per exemple, el riu, el Besòs, allò que hem vist ara, per què el Besòs? Doncs perquè ara el Besòs és un parc fluvial. Tu vas allà amb els nens, amb la bicicleta, que no sé què, no sé quantos, i t'oblides que allò és un riu en un parc fluvial, però un parc fluvial destinat a inundar-se, que s'entengui. Per tant, quan hi vas, has d'entendre que allò és un parc fluvial. I, per tant, si hi ha d'haver-hi una situació d'inundació, doncs has de fer cas al que et diuen les autoritats i no anar amb els nens i amb les nenes, amb la bicicleta... Si fa bip-bip-bip, això, no? Si fa bip-bip-bip... No, no cal. Bueno, si plou, no. No, és que clar... Si plou, no vagi. Jo ja seria... No, sí, perquè clar... Doncs si ja plou, més val no apropar-se en alguna zona. No, en el riu, encara... Per sort, les autoritats aquí tenim força ben organitzat i t'avisaran. No et baixarà el riu Besòs de cop sense avisar. Habitualment et t'avisaria el conjunt dels mitjans de comunicació, de l'administració, però que s'entengui que el Besòs, tot allò tan maco, tan verd i tan bonic, un dia s'inundarà, perquè allò és una zona inundable. Però molts pobles del Maresme ja estan preparats per aquestes coses, o sigui, hi ha carrers
on quan plou la gent no hi va. Clar, però directament el tema dels cotxes... I encara hi van. Van i deixen els cotxes i els volen recuperar quan plou, que aquest també és el perill, perquè tu ho has fet malament i dius, ai, calla, que s'està inundant, anem a buscar-ho. Que només hi ha un dit d'aigua i no, que baixen força. La novetat és que no podem baixar la guàrdia. És a dir, estem en un país en què hi ha zones inundables que s'inundaran, i demà no, però un dia sí, i hem d'estar preparats.